Perquè els comerciants de Celrà sempre tenim un somriure per tothom. Eviteu els desplaçaments. A Celrà tenim de tot. Fem que el poble torni a bategar. Resistirem! Compra a Celrà. Fem que el poble torni a bategar. Sabem que a Celrà ho tenim tot a mà. Compra a Celrà, que ho tens tot a mà. Quan tot això passi, compra Celrà. Fem que Celrà torni a bategar. A Celrà, tot a mà! A Celrà ho tens tot a mà. Ens en sortirem. Perquè junts som molt més forts. A Celrà ho tens tot a mà. Us volem donar les gràcies per confiar en nosaltres. Compra Celrà, ho tens tot a mà. Aquest és el present que ens ha tocat viure. Nosaltres, els comerciants de Celrà, però, continuem al teu costat. Per entre tots, construir un futur millor. A Celrà lo tenim tot a mà. Ens en sortirem!